I com es presenten aquest any els Tres Tombs? Bé, es presenten perfectes, suposo, però el problema és el vent. Però bé, el que nosaltres sempre preguem és que no ens plogui. Quanta gent participa, sabeu? Jo crec que ens sobra uns 30 carros, així ens tenim. El que no tenen tan controlat són els cavalls, perquè venen d'hípiques i llavors són un grup de gent, i llavors no ho sabem bé. I es van incorporant. Sí. A mesura que passa el tomb, doncs s'incorporen. Normalment són uns 70 cavalls, aproximadament. I bueno, aquest any hem fet un dia més dels Tres Tombs, que va ser el dissabte, que vam donar l'estandarte, i bueno, hi va bastanta gent, per ser el primer any, i esperem que l'any que ve doncs, la gent s'animi i procurarem posar més activitats així perquè la gent pugui sortir i veure a l'estandarte, sí. Desitjar que sigui un dia esplèndid i que la festa doncs, surti com sempre. Bé. Els Tres Tombs presenten estupendos, ja, amb els dits cremats i tot ja. Home, fantàstic, el vent ha fluixat, fa un dia preciós, és una festa preciosíssima. Jo l'havia seguit molts anys i avui torno a estar aquí amb vosaltres, no? Sembla que són 66 anys, no? Uns Tres Tombs que han de ser meravellosos, no? A més, una festa d'aquelles arrelades al poble, eh? És la primera vegada que veniu a la festa? Sí, a Calafreixi. Quin carro porteu? El carro de fàbrica, el cotó. És el primer any que el veiem. Sí, és un dels carros més grans de Catalunya. Comencen a fer l'entrada els abanderats de Calafell, Antonio Vicaria, Vicente Vicaria i Javier Vicaria. Els quatre carros de l'organització del cor Orfeo Calafeller, el carro de Sant Antoni, el museu del BNS, ja poden vostès començar a comprar les tradicionals coques. Passa el carro de les coques, el carro de vi... Els 8 carros de traginers de Calafell.